nens i nenes, el meu nom és Rubí, tinc 11 anys, soc del Perú, faig 6è a l'escola Beethoven i visc a Santa Coloma de Gramenet. Us diré un llibre perquè el diu. El títol del llibre és Una granota reial. L'ha escrit Maria Carmen Roca. És un llibre d'amor i tracta sobre un príncep que es diu Adalbert, que va ser víctima de l'encanteri de la bruixa Malaspurces. La bruixa va convertir Adalbert en una granota. No li va explicar com podia defensar l'encanteri, però li va donar el do de la immortalitat. L'Adalbert se'n va de viatge a França i es llença a una font plena de granotes, però cap granota en tenia el seu idioma. Només una, la granui, que li va agradar a l'Adalbert, però a ell no. L'Adalbert continua el seu viatge i coneix una noia que creu que és una princesa. Creieu que el petó d'aquesta noia podrà desfer l'encanteri de la bruixa de les coses? Es convertirà l'Adalbert novament en un príncep o es quedarà atrapat en un cos de granota per sempre? El que m'ha agradat és quan l'Adalbert es va convertir en un home i va trobar el seu amor de veritat. Us convido a que el llegiu. Adeu, fins la propera, espero que us agradi el llibre.